Els aficionats al vòlei i a l'esport en general ens hem aixecat avui amb una notícia ben trista. L'exjugador del Sonamar Palma, Miguel Ángel Falasca, ha mort avui a Itàlia als 46 anys com a conseqüència d'un infart. Va ser un dels líders del gran Sonamar entre 2003 i 2006. Actualment era entrenador del Monza italià. Quan dormia, ha patit l'infart que li ha costat la vida. Falasca va ser un home molt estimat durant els 5 anys que va jugar a Mallorca. Des de la posició de col·locador del mític Sonamar de Palma entre 2003 i 2006 va guanyar 3 lligues i 2 copes del rei. Després, amb el seu germà Guillermo, va jugar 2 anys més al Drac Palma abans de partir a Polònia. Nacionalitzat espanyol, va disputar els Jocs Olímpics de Sydney i es va proclamar campió d'Europa amb la selecció l'any 2007. Màlaga, Gran Canària, Itàlia, Bèlgica i Rússia també van gaudir del seu voleibol.